Així és, bon dia, Onofre. Sant Josep comptarà enguany amb un pressupost de devers 33.600.000 euros. És un 1% més que l'exercici anterior. Enguany no s'ha previst cap pujada d'impostos, segons ha anunciat avui l'Ajuntament de Sant Josep en una roda de premsa, i pel que fa al capítol d'inversions destaca la construcció del nou col·legi de Ses Planes a Cala de Bou amb un pressupost inicial de devers 870.000 euros. També reprèn el projecte del Centre Cultural de Caló de Soli, que està aturat exactament des de fa 3 anys. Es destinarà una partida de 450.000 euros. Sant Josep continuarà invertint en la xarxa de sanejament d'aigua. L'any passat es van destinar prop de 7 milions d'euros i enguany s'ha reservat una partida pressupostària de 800.000 euros. I en el pressupost també es preveu un augment d'un 33% en el capítol de benestar social. S'hi destinaran un total d'1.300.000 euros. Són els pressupostos que, com sempre dèiem, i així és la nostra política, basats, entenem, en les necessitats de les persones. Fem una aposta clara en el capítol d'inversions, amb inversions clarament i netament a favor de l'educació i de la sanitat pública, i també una important augment a les partides de benestar social.